Què en penses de la ultradreta? Per mi no hauria d'existir, els extremismes no existeixen i la seva política doncs, jo crec que no és amb el meu tarannà i es poden fer millor les coses. Afegeixo que cal formar la generació que puja ara en la realitat, en la història més propera del nostre país, perquè realment siguin capaços de valorar què és el que està bé, què és el que no, què podem perdre i què podem guanyar. Mary, quin és el millor consell que t'han donat? Fes el que vulguis. Juanjo, què és el millor de treballar cuidant gent gran? Com t'estimen? Mary, què és el millor de treballar amb nens? L'empatia que agafes i el referent que et converteixes en ells. Juanjo, si haguessis de dedicar-te a una altra professió, quina escolliries? Bohemio. Projecte del que estàs més orgullosa. Paga. Juanjo, què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Comprar faga. Mary, com t'agradaria que la gent et recordés? Com Mary, com el que sóc. Juanjo, un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Soc massa exigent. I Mary, quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Ens ho hem passat molt bé.